Ja sé per què no m'ha trucat aquesta tia. Perquè llegeixo el cuore, perquè faig zumba, perquè miro a Ida, però què passa? Que els alumnes no fan això. Qui no mira a Ida, mira la que s'avecina. Qui no llegeix el cuore, vintage. I qui no fa zumba se'n va a córrer. O sigui que aquí tothom és de tothom. I ella què, no té res a amagar? Segur que sí, la trobarem ja, perquè això no quedarà així. Bueno, clar que el Bernat tampoc no l'han trucat. I el Genís Corman, tampoc. Ni el Carles Costa. Això és per algo. Hem d'aclarir això. Claro. Ai, que igual tampoc no puc dir res en castellà. Què passa? Que tu només mires pel·lícules d'Isabel Coixet, i fas humus, i ioga. Doncs ja trobarem alguna cosa.